A Barcelona. Hem vingut a conèixer l'Anna Masquer, una noia que ha dut fins a extrems insospitats l'expressió de fer-se un nus a la llengua. Los catalanes hacen cosas. Sabria fer un nus amb la boca? No. No? Jo, que tinc les dents postissos, encara més. Amb la llengua s'ha fet una altra cosa, però això no. Això no. Ep. Escolta, coneixes l'Anna? Quina Anna? L'Anna d'aquí a Barcelona. L'Anna, sí. Sí? Jo he tingut una botiga. L'Anna de fer mitja. Si coneix a l'Anna, no si conoce l'Anna. Una senyora Anna. Sí? No. Sí. Sí? Sí? L'Anna d'aquí a Barcelona? Sí, l'Anna. De quina Anna estem parlant? És que hi ha moltes Annes. És una noia que sap fer nusos amb la boca. Doncs ho celebro, tu. Li veu futur al tema? No. No. La qüestió és passar-s'ho bé, Vull dir, i ja està, i aprendre a pensar que ja està, que collons. Què ets l'Anna? La que fa nusos amb la llengua? Sóc jo. L'Anna. Hola, em dic Anna i faig nusos amb la boca. A la meva dreta, la Pepi. Hola, sóc la Pepi i m'agrada disfrutar al màxim de la vida. Molt bé. A la meva esquerra, el Manu. Hola, jo sóc el Manu, el que gestiona aquesta entitat del Casino Aliança al Poble Nou. Vol dir que obre, tanca, em falta escombrar. Anna, doncs, quan vulguis, pots fer el nus. Oi? Molt bé. També el sé fer doble. Doncs, endavant. A mi em costa fer-me el nus de les sabates amb dues mans. Imagina't tu. És increïble. Els que ens seguiu habitualment sabeu que els nostres membres del jurat sempre són molt exigents. Volen comprovar si l'Anna és capaç de fer el nus amb diferents materials. Comencem amb un cordó de sabates. Gràcies, Manu. Què et sembla, Pepi? Bé. Sí? Una llaminadura. Gràcies. Perfecte. Xapó. Una corda de veritat. Manu. Oh, Saber no tinc... Vinga, va. Provem. Espera. Bueno, és discutible. I després sabrem si l'Anna ha persuadit el nostre jurat o els ha fet un nus al cervell. M'ha fet el que seria un Rajoy en tota regla, donar 4 voltes i contestar el que ha volgut. Pepi, ni casa al pello, si no en té ni idea. Los catalanes hacen cosas. Pepi, Manu, ja podeu puntuar. Sí? Vinga. Bé, som-hi. L'Anna i la seva llengua han obtingut 93 punts dels 120 possibles. D'entrada, el titular és que la Pepi ha posat 10 a totes les categories. No sé si m'ho mereixo. Li ha posat un 10 d'utilitat. Per què pot servir això? D'utilitat? Doncs bé, jo penso que jo per mi m'ho he passat molt bé. M'ha fet el que seria un Rajoy en tota regla, donar 4 voltes i contestar el que ha volgut. Pepi, ni casa al pello, si no en té ni idea. Per què li pot servir fer un nus amb la boca? Doncs perquè per l'espectacle... Però com a utilitat? Com a utilitat. Joder, pello, ets una mica pesat, no, tio? No, és que no sé què dir-te, carinyo. No sé què dir-te. Estem amb el bucle. Va, pregunta-li al Manu. No, estem amb el bucle. Què treu del nus? Tampoc sé per què és útil. Bueno, molt útil potser no ho és. M'explotarà el cap. Sí, ho crec. Mira, escolta... Talleu perquè no puc, mira. Amb 93 punts, l'habilitat de l'Anna la col·loca en segona posició i empat amb l'Eudal, el trencador de síndries. L'Anna ha desfet el nus que hi havia al rànquing i augmenta la tensió. Què passarà en les pròximes edicions?